La realitat que tenen els joves avui en dia, els i les joves, no és fàcil, és molt complicat. Cal que en l'entorn comunitari, el de tu a tu, en els grups de joves, es pugui treballar i es pugui parlar. No és allò de donar una hora d'aquí a 3 mesos a veure com estarà la jove en aquella situació perquè ens parlem, no? Ens parlem molt més fàcil dir que el malestar no és la persona, que el malestar el genera el sistema i el genera les oportunitats o les no oportunitats que rep una persona. Hem de superar la idea que és un diagnòstic individual i plantejar que és un diagnòstic comú. El que permet és generar activitats diverses, petites, grans i amb un nivell de flexibilitat extraordinari. Pot ser des d'una activitat de cuina, de paperia, de formació tècnica, totalment el que sigui. Si allò és el que respon, connectar els joves, donar-los una oportunitat d'espai, d'ajuda mútua, en què trobin un espai de referència segur. La població diana, com hem dit, ja són joves de 16 a 30 anys. I aquestes activitats es realitzaran tant a l'espai públic com a entitats, serveis, associacions de joves de cada territori. Amb aquesta idea d'avançar cap a un paradigma preventiu, social i comunitari